que més gent atreu, indudablement, és el dia que hi ha les verbenes, que són la gala, diríem, no principal, perquè per jo tots els actes són importants i no ho voldria destacar cap, perquè tots són importants per al nostre poble, tots i cada un d'ells. Però allà on s'hi massifica més la gent és el dia de les 3 verbenes que tenim. Aquest dia les verbenes solen començar a les 12 i la veritat és que per acabar a les 7:30 del matí mos veiem en feines, o sigui que a les 7:30 la plaça està tota plena. Les orquestres per naixent s'ho veuen en dificultat, perquè allò continua, però continua d'una manera civilitzada, que és a mi el que m'importa i el que més me preocupava un temps, que no hi hagués, diguem, derbarats entre la gent. Perquè anem alegres tots aquests dies, però la veritat és que fins a l'hora d'avui, i toc fusta, com deien nosaltres en mallorquí, que no passi res, però fins aquí ens comportam cívicament molt bé, duim les festes fins a tope i, com dic, són aquests dies que hi ha la massificació més grossa, les 3 verbenes. Llavors, no se pot passar.